Què tal, com estan? A l'entrevista d'aquest cap de setmana ens acompanya un periodista que es posa davant la càmera cada dia, davant de centenars de milers, a vegades, en un sol programa, davant d'un milió de telespectadors. Es diu Toni Cruanyes. Antoni Cruanyes i Plana, concretament, nascut a Canet de Mar l'any 74, periodista, presentador, editor del Telenotícies Vespre, ha estat corresponsal de TV3 a Londres i a París, ha estat enviat especial a diversos punts del món, va ser director adjunt del diari Avui, acaba de publicar aquest llibre, un dels nostres, Identitats en conflicte a Catalunya. De què va? Ell m'ha posat en a la dedicatòria, va de periodisme, de família, d'identitat, però sobretot de vida, i ha posat un signe d'admiració al final. Però els haig de dir, després d'haver-lo llegit, que s'ha quedat molt curt amb aquesta resposta, perquè en efecte aquí hi ha memòria personal, és un llibre on hi ha les seves memòries, o el que es pot considerar memòries d'algú que encara està a camí dels 50, memòria personal, deia, assaig sociològic, història econòmica de Catalunya, una important mirada a TV3, sobretot una mirada a TV3 en el moment més crític de la seva existència informativa, que és l'1 d'octubre, els fets de setembre i octubre de l'any 2017, que Toni Cruanyes va haver d'explicar en directe des de la televisió de Catalunya. No? De manera que de tot això en parlarem a continuació, de manera que posin-se còmodes perquè esperem que aquest sigui un intercanvi molt, molt fructífer. D'altra banda, amb algú que domina els platós i que complexa una miqueta. Toni Cruanyes, què tal? Benvingut. Moltes gràcies, Toni. Gràcies. Gràcies per tenir-me aquí. No, al contrari, a tu per venir. Li has dedicat el llibre a la teva mare, Dolors Plana Pineda. Dius, mare, mestre i mirall. I això? Bé, la veritat és que el llibre va sobre identitat i d'alguna manera la meva primera identitat és la que recordo, és quan em van preguntar un dia anant pel carrer, i aquest qui és? No? I van dir, el fill de la Dolors, perquè la Dolors és la mestra de primària de Canet de tota la vida, generacions de canetencs han passat per les seves aules i per tant, d'alguna manera, el caràcter que imprimeix ser el fill de la mestra explica algunes coses de les que he acabat fent a la vida. Quin caràcter imprimeix? Jo crec que intentar ser bon noi, ser responsable, saber que tens la mare no només a casa sinó a l'aula. En aquest cas, ella no va ser mai mestra meva, però sí era mestra al pati, era mestra amb els altres mestres. Per tant, jo crec que d'alguna manera, i també la voluntat pedagògica. Moltes vegades m'imagino al plató del Telenotícies parlant, explicant les notícies als catalans com si fos una immensa aula d'escola de centenars de milers de persones. Tu ets conscient d'aquesta imatge de bon noi? Soc conscient, sí. Sí. Però ja t'està bé, vull dir, no fa res per canviar-la o no t'incomoda? És que soc bon noi. Sí, soc bon noi, és a dir, que no, en aquest sentit no n'haig pas de demanar perdó, però sí que intento justament en el llibre potser trencar amb alguns silencis que poden haver portat aquesta percepció de bon noi i punt, i sí explicar algunes històries que potser no són tan agradables, potser van més vinculades a una biografia no gaire turmentada, per altra banda, però sí que crec que és la biografia que pot identificar molts catalans, de la meva generació especialment, i per això crec que hi ha alguns silencis que s'havien de trencar i ara és el moment de fer-ho. Ara en parlarem d'aquests silencis, però quan parles dels catalans i de la manera de ser, tu també parles de la discreció, no? De ser una persona, de no significar-se, de ser una persona discreta, que està justament a les antípodes del que ens demanen, per exemple, les xarxes socials. Instagram és una exhibició contínua. No sé com ho portes tu, això. És un debat que tinc intern, realment, professional i personal. I bona part de la història que explico en el llibre és justament d'haver viscut des de casa una, per part dels meus avis, especialment una generació que va viure la guerra i que, per tant, d'un costat i de l'altre, tinc un avi que va lluitar amb els nacionals, un avi franquista, i, en canvi, un altre avi catalanista de tota la vida, que, a més, va viure en primera persona la repressió des de ben petit, perquè quan parlava
parlava català al carrer, li fumia un calbot al Guàrdia Civil i fins i tot a la meva besàvia la van fer personar més d'una vegada a la caserna de la Guàrdia Civil i pagar una multa perquè el seu nen estava jugant en català enmig de la plaça. No? Clar, això que m'ha portat a mi és sobretot a viure la vida amb una certa prudència, un gen de la prudència, del no fer-se veure malament no per ningú. No et signifiquis, nen. No et signifiquis, no et fiquis en embolics. Ni molt llest ni molt tonto. Exacte. Sí. Just el camí del mig per si de cas, pel que pugui venir. No? I això està justament al contrari, als antípodes de com vivim el món actualment. La gent jove encara més que nosaltres, però nosaltres també. Ja. Estem vivint un món en què el que cal és significar-se. Ja, però vull dir que tu, clar, tu tens una dimensió pública que també et deu fer com un doble sistema de prudència a l'hora de dir, bueno, ara no explicaré segons què de la meva vida, però probablement si no fossis presentador del Telenotícies més seguit del país, no t'exhibiries gaire. Jo crec que no. El Toni Cruanyes, entre aquestes qüestions de la memòria familiar que explica, explica que el seu avi Antoni us va posar a plorar quan va saber que havia nascut un nen, no? Que tenia un hereu, no? Sí, sí, la meva família, per part de pare, el meu avi, jo sóc el primer net de la família, de fet de les dues famílies, de part de pare i de part de mare, i quan vaig néixer i van saber que era un nen, es va tranquil·litzar d'alguna manera, no? Perquè justament la família de la seva dona, de la meva àvia, havien sigut cinc germanes, perquè anaven buscant l'hereu per no haver de repartir les terres. I es van trobar en la situació en què al final eren cinc noies. I per tant això va acabar disgregant el patrimoni de vinyes que implicava doncs, la generació rere generació, una feina molt important que s'havia aconseguit durant moltes generacions. No? Per tant, la importància de tenir un hereu, el meu avi, quatre generacions després del negoci familiar, de la lampisteria, semblava que havia de ser molt important. I d'alguna manera això també ha pesat molt en el meu caràcter, en positiu, però també en negatiu. Posar a les espatlles d'una criatura una responsabilitat de generacions pot ser també molt castrador. Però et vas escapar d'aquesta responsabilitat, no? Em vaig escapar d'aquesta responsabilitat. El negoci familiar es va tancar i, per sort, la meva carrera professional els ha enorgullit el meu pare i el meu avi suficientment com per compensar que el negoci familiar tanqués. El teu avi t'ha vist per la tele, diguéssim, sí, sortir sí, per sí. La tele? Sí, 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 sí. N'ha estat molt content. Ara tenim l'avi al geriàtric, està amb senilitat, és a dir, que en alguns moments... De fet, coincideix el moment en què escric el llibre, en les visites en què faig, intento buscar episodis del passat que ens uneixen i que el reviscolen quan estic amb ell i el reconforten. I crec que, en part, algunes de les històries que explico en el llibre és perquè aquests dos últims anys els hem viscut amb el meu avi en aquesta situació, acompanyant-lo i recordant coses. I, per tant, interrogant-lo a ell i a tu o simultàniament sobre la vostra identitat, que és del que va el llibre, no? Exacte. Perquè hi ha un moment, crec que això ho expliques al final, que et diu, nosaltres, no? Nosaltres som catalans, no? Sí, és molt curiós. El meu avi, com molta gent de 95 anys, en el seu cas, potser no recorda què acaba de menjar o fins i tot no s'atreveix a dir qui ets tu en alguns moments, però quan hi vaig i li pregunto una conversa que reprodueixo, però que és més d'una vegada això, avi, què vols? I diu, la llibertat, vol marxar. Diu? Vol sortir de la residència. I l'altre és, qui sóc jo? I potser en aquell moment no ho recordo, però qui som? I ell diu, nosaltres som catalans. És a dir, això ho té claríssim. Dèiem que hi ha molt de TV3 en aquest llibre, però sobretot molt de TV3 vinculat a l'1 d'octubre i el problema que significa per una televisió explicar justament el que passa en el propi país. Primer gran descobriment, que còmode és explicar el que passa a la presidència dels Estats Units o de la República Francesa, però que incòmode és parlar del país en el moment en el que el país s'ha plantejat, o una bona part del país s'ha plantejat emancipar-se i fer un referèndum de la independència, no? Totalment. Jo crec que el record del que va passar aquells dies, aquells mesos, el portarem tota la vida. I una de les principals... una de les feines més importants que hauré fet mai a la vida és acompanyar a tants centenars de milers de catalans durant aquells dies explicant què és el que passava, com passava, fent-ho amb el màxim d'honestedat possible, cosa que volia dir un to greu en alguns casos, però també de complicitat en d'altres, perquè és inevitable que sigui així. Com també ara, crec que és amb complicitat amb el que a través d'aquest llibre vull ajudar a consolar o vull acompanyar a molta gent que en aquests moments se sent, ens sentim desnortats.
consolar quan presentes el Telenotícies? Jo crec que quan expliquem coses greus, les expliques, però a la vegada també acompanyes aquells que estan rebent les notícies. I per tant l'acompanyament és el to, evidentment sempre és explicar la veritat, el que passa, tota la informació que hi ha, però l'acompanyament és bàsic. Un dia molt especial en aquest sentit, que em vaig sentir acompanyant molta gent i acompanyat de molta gent, va ser el dia de l'atemptat de Barcelona, el 17 d'agost del 2017, en què vam fer un programa de 8 hores en directe i anàvem explicant tot el que anava passant. Evidentment expliques què passa, però també estàs alertant a la gent d'un perill que hi pugui haver, que hi ha, un perill que saps que existeix, i a la vegada els estàs acompanyant, sí, els estàs consolant. Sí. Walter Cronkite, l'anchorman de la CBS, que va donar la notícia de la mort de Kennedy, la imatge icònica, en el moment en què ho acaba de dir, es treu les ulleres, en passa saliva, es torna a posar les ulleres i continua, explica les seves memòries, que ell volia donar un to a aquella notícia, dir-li al país, bueno, ara us vaig a dir una notícia horrible, però ara us vaig a dir també com crec que hauríem de reaccionar tots plegats, que és continuar fent la nostra feina i sense esgarips i sense posar-nos aquí histèrics. No? Tu tens present aquesta necessitat? És a dir, entens que estàs donant un to al país? Jo crec que sí. És un to compartit. El Telenotícies és molt important. Els Telenotícies són programes molt seguits, ho són també els programes de ràdio del matí, això en saps bastant. Ho són també les capçaleres d'alguns diaris, no de tots, però alguns sí que ho són. I crec que amb aquest equip de periodistes, amb aquest ventall de mitjans, donem el to del país. Si la gent ja sap, si a les 9 quan posen el Telenotícies la gent ja sap què ha passat, per què us miren? És una molt bona pregunta aquesta, i la resposta evidentment va acompanyat d'un immens gràcies a tota la gent que a les 9 del vespre ve a veure unes notícies que en molts casos ja sap. Però jo crec que el que busca la gent és l'ordenació de la informació i la confiança que nosaltres ens hem anat guanyant amb els anys. I és una confiança que és preciosa, és el millor tresor que podem tenir TV3, els Telenotícies i jo personalment. Clar. La confiança la dona la llengua? La llengua és un vehicle imprescindible per generar confiança, sí. I en el cas de Catalunya, encara més. I en aquest sentit, ja hi entrarem després, però tens la impressió, o has volgut escriure aquell llibre en defensa de TV3, fins i tot en defensa pròpia, que diria Verdaguer? Doncs sí, la veritat és que en bona part tenia ganes de parlar clar i de defensar la nostra feina, perquè ja n'estic fart. La feina que es fa des de TV3 i des de molts mitjans en català, també és el cas de l'Ara, també és el cas d'alguns digitals, han estat políticament assenyalats amb la voluntat de minar el nostre prestigi. Justament per això, perquè marquem el to del país, perquè estem en el mateix corrent d'opinió que la gran majoria del país. I és per això que algú molestem políticament. I per això crec que és el moment de defensar-ho, crec que és el moment de dir que la feina que estem fent és bona, és honesta, l'estem fent moltes vegades amb menys mitjans que s'havien fet mai i estem aconseguint objectius no només d'audiència, sinó de confiança enormes. Crec que n'hem de treure prit, és a dir, que d'això no ens n'hem d'amagar, no hem de passar de puntetes per sobre d'aquesta realitat, no hem de permetre que aquests atacs surtin gratuïts. Com us blindeu els periodistes de TV3 de les pressions polítiques, tenint en compte que els vostres caps, el director de la televisió o el cap d'informatius estan nomenat pel Parlament i aleshores els partits que integren el govern o que tenen més majories intenten influir en el nomenament del cap d'informatius, per exemple? Home, nosaltres tenim una tradició de dècades en què han canviat directius i continuem sent els mateixos que fem la feina. Per tant, d'alguna manera, efectivament, hi ha el Parlament de Catalunya, que de forma totalment legítima decideix quines són les idees bàsiques, el programa marc dels pròxims anys de la Catalunya Ràdio i de TV3. Però el nostre dia a dia i la honestedat del que expliquem es basa en la nostra feina professional. I això tenim des d'aquesta vocació professional diària, aquests debats que tenim minut a minut les estones prèvies al Telenotícies per decidir què posem per davant, què posem per darrere, a qui signifiquem, a qui no signifiquem, però després hi ha uns mecanismes establerts durant molts anys. Hi ha un consell professional, hi ha un consell d'empresa, hi ha un consell de redacció. Tots aquests són òrgans que d'alguna manera vigilen
perquè des de mecanismes diferents hi hagi la pluralitat necessària i el rigor necessari. I moltes vegades també fem autocrítica perquè ens equivoquem, evidentment. De totes aquestes vigilàncies, quina us pesa més? Amb què aneu més en compte? Ah. És que si fem això, ens... La veritat és que anem molt en compte amb els criteris professionals que potser l'espectador no m'acabarà de creure, però menys els polítics són els que menys, sincerament. És a dir, els criteris polítics no són els que ens fan més por, sinó que ens fan més, per exemple, els criteris empresarials, de pluralitat, culturals, i també els desafiaments que implica mirar el món d'una manera nova cada dia. Per exemple, l'emergència climàtica o la violència masclista són dos grans temes que en els últims mesos ens ha fet replantejar si estem fent bé o no la nostra feina. I crec que en algunes coses ho estàvem fent malament. Per exemple? No informàvem amb criteris d'emergència climàtica de qüestions com, per exemple, incendis fortuïts, que ens semblaven que eren fortuïts en una casa perquè tenien una estufa. No? Mm. Doncs això també té a veure amb canvi climàtic. Ja. No creus que a vegades de tenir informada d'emergència climàtica acabes portant el telespectador i per tant el ciutadà la idea de que no hi ha res a fer? És a dir, que per més que, no sé, que recicli o que li demani a la plaça dir no m'ho posi en una bossa de plàstic, és igual, si el món ja veus com està Austràlia, per exemple. No? És que el món és molt complicat. El món és molt complicat i les fórmules no són fàcils, és a dir, sumes dos i dos i fan quatre, però expliques quin és el problema i no implica que hi hagi una resolució immediata, però això no vol dir que no hagis d'explicar el problema. Amagar-lo tampoc és una solució. Ja. Parlem, naturalment, de TV3 i de l'1 d'octubre. Tu et vas sentir el límit de les teves conviccions professionals? Sincerament, no. Perquè fa molt temps que vaig vestit d'editor del Telenotícies i aquesta responsabilitat em pesa per sobre de totes les altres. I, per tant, em prenc molt seriosament la meva feina i tot el que faig, gairebé m'atreviria a dir que tot el que faig en la meva vida diària, potser en alguns casos no, però sí que tot el que faig sóc molt conscient que pot ser vist com una responsabilitat del presentador del Telenotícies Vespre. Per tant, no dono la meva opinió política i fins i tot m'atreviria a dir que moltes vegades no atreveixo el carrer si el semàfor està en vermell perquè penso que algú pot veure que el presentador del Telenotícies està travessant el carrer fent una imprudència. Jo t'ho deia això perquè, mira, la setmana de l'1 d'octubre, l'Ara, per exemple, van fer un col·loqui a l'Auditori de la Pedrera i hi havia convidats, entre altres, el conseller de la Presidència, Jordi Turull. I en un determinat del col·loqui, jo li pregunto, així, conseller, vostè ens vol fer creure que les urnes apareixeran màgicament com les joguines al balcó el dia de Reis? I saps què vaig notar entre els assistents? Calla, basses, no preguntis més. Mm. O sigui, la gent no volia saber. No volia saber res que pogués frustrar, o sigui, que un periodista fes la seva feina i, per exemple, revelés on tenen les urnes. Mm-hmm. En això jo trobo que... Jo crec que déu-n'hi-do el que vam poder explicar aquells dies, en el sentit de que no hi va haver moltes coses que sabéssim que no les expliquéssim. És a dir, no vam revelar el secret d'on eren les urnes perquè no ho sabíem. Aquí la pregunta és, i què hauries fet si haguessis sabut on eren les urnes? Segurament hauríem trobat la manera de dir-ho sense dir-ho. És a dir, dir-ho sense assenyalar exactament on eren, no? I per què? Algú et diria, des de Ciutadans o des del Partit Popular, diria, i per què no ho ha de dir? No, amb això hi estic d'acord. És a dir, si nosaltres tenim una informació s'ha de poder explicar. Hi ha molts casos en què, efectivament, hem pogut explicar coses malgrat que les autoritats no volien, no? Per exemple, en els atemptats de Barcelona, les víctimes confirmades no ens van arribar fins molt tard, però nosaltres sabíem que existien. Si havíem de fer cas al que deia el conseller a les 6 de la tarda, no hauríem donat la informació fins a les 9 o les 10 del vespre, i en canvi, bé que la vam donar. En el cas de l'1 d'octubre també podíem haver dit no expliquem tan gran que estan pagant a la gent, perquè així no estàs donant una sensació de desgavell o no estàs desincentivant la gent que vagi a votar. No? Aquesta era una, jo crec que també era una pregunta pertinent a les 8 del matí del dia 1 d'octubre, no? I en canvi es decideix explicar tot, veure tot el que hi ha. No té sentit en el món actual intentar amagar res, perquè el que tu no expliquis al cap de 2 minuts sortirà en una xarxa social. Per tant, deixem-ho estar, això. És d'una altra època pensar que alguna cosa es pot arribar a tapar. Una altra cosa és que és incòmoda, fins i tot per l'espectador, de vegades. Nosaltres hi ha un capítol que explica en el llibre, que és quan Jordi Pujol fa la seva confessió.
i els espectadors de TV3, més que els de qualsevol altra cadena, queden garratibats. Estem parlant del 25 de juliol, en ple mes de juliol, i ningú vol parlar del tema, però en canvi Telecinco, 4 o La Sexta ho converteixen en un espectacle amb un altre objectiu, perquè l'important no era el Pujol, l'important era el procés independentista, però TV3 què ha de fer? No n'hem de parlar? Però quan decideixes que sí, que en parles i que en vols parlar a fons, resulta que ningú es vol posar davant la càmera. Això és un problema, també. I mirin si va ser un moment important en la vida. O sigui, aquelles notícies que un recorda haver donat i com les donaràs, no? Mm-hmm. És a dir, aquella sensació de missió històrica de dir, bé, ara vaig a dir a la Televisió de Catalunya, que per cert es va fundar per impuls polític dels governs de Jordi Pujol, que Jordi Pujol tenia uns diners amagats a Andorra i això serà un cop molt fort per molts telespectadors que l'han votat, etc. No? I aleshores, en el llibre, reprodueixes l'entradeta que vas fer d'un reportatge, no? Mm-hmm. On, per cert, acabes dient la societat catalana té una gran part de culpa d'haver tancat els ulls. Bueno, qui li va tancar els ulls? Tu creus que la societat catalana va mirar deliberadament cap a una altra banda? O... Jo crec que això és una realitat que gairebé m'atreviria a dir que toca a una altra generació de periodistes, de polítics, d'empresaris a explicar-se. Jo això ho vaig viure com a nen, com a adolescent, com a molt. Diguem-ne que la meva relació amb Jordi Pujol i el que ell representa és gairebé quan Jordi Pujol ja és expresident. I el que sí que puc explicar és les sensacions i el concepte de catalanitat que va impregnar durant més de 20 anys Jordi Pujol i el seu argumentari, les seves idees polítiques, no? Sobre els tripijocs familiars que hi hagi hagut i el que això implicava, les empreses que podien estar vinculades. Crec que és molt greu que encara sigui l'hora que no n'hàgim tret l'aigua clara. Aquests dies hi ha hagut un escàndol de crítica televisiva sobre el fet que TV3 hagi tret Pujol per parlar del 0,7% d'ajuda al desenvolupament i no hagi parlat del 3%. Sí, sí, en això estic totalment d'acord. Crec que encara tenim pendent un 30 minuts o un reportatge a fons sobre el 3%. Per què no es fa? No ho sé. Potser és una qüestió també que és difícil d'explicar, no? És a dir, ja hi ha hagut judici, de moment no hi ha sentències encara, però hi ha hagut judici sobre el finançament irregular de Convergència Democràtica, però queden moltes coses encara pendents, la família Pujol encara està embrancada en diversos judicis paral·lels. Un dia o altre s'haurà de fer. Per cert, i parlant de Jordi Pujol, a l'entrada de TV3 hi ha una pedra, on hi deia, bueno, és la típica, en comptes de ser una placa de marbre posada contra una paret, és una pedra, és un volum, on hi deia estudis de la Televisió de Catalunya inaugurats pel molt honorable senyor Jordi Pujol, Soler i president de la Generalitat de Catalunya. Aleshores, això va quedar tapat el 2016 o el 2017 amb una mena de llençol que diu el 10 de maig del 83 el Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la llei de la creació de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Tu creus que va ser un acte de justícia que tapéssiu la pedra? No sé si és un acte de justícia perquè també penso que la història és. Tapar-la no serveix de res. De tota manera sí que crec que és un acte de justícia reconèixer que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3, Catalunya Ràdio són alguna cosa més que una invenció de Jordi Pujol. Aquell dia l'Àlex Gutiérrez, el nostre cap de mídia aquí a l'Ara, va dir, hi ha una certa paradoxa freudiana en aquest renegar del passat pujolista de TV3. Al capdavall, tota una generació de professionals ha pogut treballar en condicions que, si no òptimes, han estat prou decents perquè s'hagi encunyat la frase a fora fa molt de fred, que de tant en tant es diu irònicament als passadissos de la casa. Això crec que ho pots confirmar. Diu, Pujol era un intervencionista intens, però per algun motiu a TV3 va deixar fer prou perquè s'acabés fitxant una majoria de gent no precisament afí al seu partit. No? No crec que sigui un mèrit seu. Jo més aviat, diu l'Àlex Gutiérrez, ho atribueixo a una resignació i a un cert fastigueig que li generava la classe periodística. I per tant, aquesta remodelació de la pedra no deixa de ser una constatació que la cadena va néixer amb prou pluralitat interna perquè 34 anys més tard els fills de TV3 neguin el pare.
La veritat és que ho signaria completament, aquestes paraules de l'Àlex Gutiérrez, però hi estic d'acord, jo crec que és una pedra angular del que ha estat el catalanisme dels últims anys, als mitjans públics, i no només TV3 i Catalunya Ràdio, sinó també la imbricació que això ha tingut en la indústria audiovisual. No? Mm. Crec que és cert, és a dir, l'exemple de TV3 i l'èxit de TV3 té a veure amb una obertura que va més enllà, fins i tot del que seria el que hauria agradat al polític de torn, sigui en el seu moment Jordi Pujol, que és qui més temps va tenir les regnes del poder a Catalunya, però també d'altres governs que han vingut després. La possibilitat de tenir el Toni Cruanyes aquí al plató Balara ens suggereix molts fils per estirar i se m'acumulen. Anem per ordre. Ja tornarem a Pujol i altres coses, però abans, sobre TV3 i l'1 d'octubre, hi havia algun protocol per si entrava la Guàrdia Civil o la policia? Perquè recordin que una de les mesures de les quals es va parlar de l'aplicació del 155 era de la intervenció de TV3, que molt bé no sé en què hauria consistit, però suposo que haurien tret tots els caps, i com va dir García Albiol, haurien posat periodistes normals. Quin protocol hi havia? No, el protocol que nosaltres teníem era, estàvem a punt per si entraven a decomissar alguna cosa, és a dir, en aquells moments previs a l'1 d'octubre hi havia la possibilitat que busquessin urnes, paperetes a qualsevol lloc, o fins i tot que creguessin que nosaltres podíem donar informació, o fins i tot que ensenyant imatges de com eren rebuts i acomiadats guàrdies civils a diferents llocs, això fos entès com una burla i poguessin arribar a intervenir TV3, a entrar. Per això vam tenir una càmera, durant molts dies, una càmera apuntant a l'entrada de la redacció, a més, connectada perquè pogués en directe emetre com una càmera de seguretat. Sí. Una càmera física amb trípode al costat d'allà de la taula de redacció, a punt per si en qualsevol moment entrava la Guàrdia Civil... El realitzador del 324 punxés en directe. Això va estar allà durant uns quants dies i ho teníem allà, i estàvem a punt. I, sincerament, encara és l'hora que tinc dubtes de per què no van venir. És a dir, van anar a 50 llocs. Podien haver vingut perfectament a TV3. Per què al final no la van intervenir? Bé, aviam, hi ha una resposta que és l'escàndol internacional. A més, amb molta intel·ligència es veu preocupar que totes les cadenes del món sapiguessin que hi havia aquest perill, no? Totalment. Nosaltres vam intentar des de la redacció, sobretot en David Bassa, el Dani Bramont, els nostres caps orgànics dintre de la redacció, ens van animar a trucar als contactes de periodistes que nosaltres coneguéssim, en el meu cas de França, del Regne Unit, per explicar què és el que passava i l'amenaça que hi havia de tancar un mitjà de comunicació a Catalunya per una qüestió política. Vam fer moltes entrevistes i la veritat és que la resposta va ser brutal. Vam sortir a mitjans d'arreu del món explicant el cas de TV3. Jo crec que allò, en paral·lel a les negociacions que hi havia entre el Partit Popular i el PSOE per aconseguir la majoria al Senat per fer l'aplicació del 155, finalment es va retirar de les intervencions diverses dels Mossos d'Esquadra, del Diplocat, es va treure el capítol de TV3 per insistència específicament, a més, de diputats del PSC, i així va ser com finalment TV3 es va salvar de la intervenció aleshores. Hores després, dies després, el mateix Pedro Sánchez diria que es penedia de no haver fet la intervenció de TV3. Però la veritat és que aquell dia, el 27 d'octubre del 2017, el dia que hi va haver la intervenció de la Generalitat, el dia que es van suspendre de les seves funcions el govern en ple de la Generalitat, TV3 es va salvar. Tu vas tenir el telèfon punxat? Jo crec que no. Però jo crec que alguna gent que la que treballo habitualment, sí. O sigui, periodistes de TV3. Jo penso que sí. Penses que sí. Vam tenir moltes converses durant aquells dies, amb ells i, evidentment, amb fons, amb polítics, amb els telèfons allunyats, perquè pensàvem que potser ens estaven gravant, perquè realment estàvem buscant gent. Ens hem trobat, hi ha companys meus, el Xavi Coral, quantes vegades a Brussel·les, a Bèlgica, l'han seguit perquè estaven buscant el Puigdemont i pensaven que el corresponsal de TV3 sabria on era. I segueixen el corresponsal de TV3? Ha passat alguna vegada. Ja ho veuen el pa que s'hi dona, no? Ja veuen el pa que s'hi dona. Esclar, aleshores passa que TV3 és més... Com tantes coses en aquest país, no? Que la Barça és més que un club i l'escolania de Montserrat és més que una escolania, doncs TV3 és més que una televisió. I això té un cantó bo, que és aquesta confiança, i una altra cosa és el subtext, no? De dir, sí, però són els companys de viatge d'uns només, no? Per exemple, tu hi ha llocs de Catalunya on has notat que vas pel carrer i no et coneixen, o no et coneixen, no sé si no t'ha passat que no coneixin gens, però que et coneguin poc? Sí, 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 és evident. L'impacte que té TV3 no és el mateix
no sé... Sí, a Osona, que el Baix Llobregat. Sí, exacte. Sí, sí, sí. Per dir-ho així. És així. Això es pot revertir d'alguna manera? Jo crec que hauríem d'intentar revertir-ho. Hi ha una part que és impossible, perquè estem en una societat que en molts aspectes és dual. Prefereixo dir-ne que és dual que no pas que està dividida, però diguem-ne que és dual. Però prefereixes dir-ho perquè creus que no és veritat que estigui dividida. És que dir que està dividit és entrar en una dialèctica que em sembla incorrecta, perquè qui parla de divisió ara és perquè vol atacar la societat catalana i plantejar el conflicte polític des d'una divisió entre catalans. El conflicte polític és entre Catalunya i Espanya, no és entre catalans. En tot cas, entre catalans el que poden haver és, després d'aquests 2-3 anys que portem vivint la política a flor de pell, hi pot haver sensibilitats ferides. Hi ha sensibilitats ferides, hi ha gent que s'ha sentit ofesa, però no som una societat dividida. Però sí som una societat dual en molts aspectes, i lingüísticament som dual, i molt més que dual, però sobretot dual. Hi ha una part de la ciutadania que té la llengua catalana com a primera llengua, com a llengua pròpia i sentimentalment intrínseca en la seva identitat. En canvi, hi ha altra gent que la veuen també potser com a pròpia, com a veïna, com a útil fins i tot, o directament com a inútil, i per tant és una llengua a la qual no li presten gens d'atenció. I tots convivim en el mateix país. Anem al cor del llibre, un dels nostres, Identitats en conflicte a Catalunya. Tu dius, ja fa temps que penso que algú hauria de redefinir la catalanitat. Què és el que ha quedat antiquat? Clar, jo crec que la identitat és molt important. La identitat ens porta a actuar com a consumidors, com a ciutadans polítics. No votem a un partit perquè ens fa una millor oferta econòmica o una millor oferta social, sinó els votem perquè són dels nostres o no són dels nostres. Aquest element que passa aquí i passa als Estats Units i passa al Regne Unit, és un fenomen generalitzat, fa que hàgim de definir què és la identitat. Si no ho fem nosaltres, qui defineix la identitat acaba sent l'extrema dreta, que bàsicament s'alimenta d'uns recels que tenen com a llavor la identitat, però que en realitat el que fan és atien la xenofòbia, atien la discussió, busquen alguns arguments per buscar els altres respecte als nostres, buscar un culpable. Jo crec que fa molt temps que necessitem crear un nosaltres que sigui a la vegada sincer i que per tant inclogui tots aquells trets culturals, característics nostres, religiosos fins i tot, encara que siguin religiosos com a element del passat, però que continuen formant part de la nostra manera de ser, i a la vegada, amb sinceritat, que inclogui totes les persones que són vingudes d'arreu del món amb tot tipus de condicions i que convivim. Jo crec que hi va haver un moment en què la industrialització o el caràcter emprenedor que va significar que tanta gent de fora de Catalunya vingués aquí a viure amb nosaltres va portar a que tinguéssim tots un element que ens unia, no? Tots volíem viure millor. Els d'aquí perquè volíem progressar i els que venien de fora perquè havien vingut perquè volíem progressar. Que a més això s'unia a una llengua que servia d'ascensor social moltes vegades, que hi havia una bonança econòmica, que hi havia un creixement, digue-li industrial, digue-li de serveis, que era sostingut en el temps, tot això ajudava a generar aquesta cosa compartida, no? Sí, Catalunya era la terra del somni català. El somni català, perfecte, és una molt bona descripció tenint en ment el somni americà. No? Mm-hmm. Era això, al voltant de la feina, dels valors del treball, no? de ser feiner, d'anar per feina. Bueno, i ara això per què ha entrat en crisi? Bé, per començar perquè no som una societat en què tothom treballi. Tenim molta gent que no accedeix a aquest sistema que implica una feina, però no només una feina per anar a treballar i produir. Treballar també implica l'element aquest de fraternitat, que s'entén a la República Francesa, no? Llibertat, igualtat i fraternitat. Fraternitat és que quan et poses malalt t'atenen en un hospital, que els teus fills poden anar a una escola i l'escola és de qualitat, que els carrers són segurs, que no has de tenir un guàrdia privat a la porta de casa teva perquè si no potser t'atracaran. Clar, tots aquests són elements que ajuden a configurar un nosaltres que va potser més enllà de la llengua, més enllà de la cultura, malgrat que la llengua i la cultura siguin l'arrelament, el que dona forma a aquesta identitat. Val, llavors, dius, ja fa temps que penso que algú hauria de redefinir la catalanitat. Doncs va, comencem a redefinir-la. Quins elements integraries ara? Jo crec que són molt importants els elements que ens serveixen com a transversals i que busquen la unió
de la gent que vivim i que treballem a Catalunya, la voluntat de fraternitat entre tots, no? Sona molt naïf, no? Sé que potser sona, que ho estic explicant aquí amb molt bona voluntat, però amb una dificultat enorme. Tenim un país que en aquests moments està ressentit per un capítol polític molt dur, però no només per això, sinó també perquè el nostre sistema econòmic s'ha endurit molt. Tenim diferències socials molt grans. Es fa molt difícil construir qualsevol cosa en una societat tan desigual. I aleshores, què és el que creus que està en perill? És a dir, que de cop i volta desapareixi la identitat catalana? Jo crec que la identitat catalana, entesa com l'entenien els nostres avis, com l'entenia la lluita antifranquista, per exemple, sí, bueno, pot desaparèixer. És català tot aquell que viu i treballa a Catalunya i vol ser-ho? M'agrada, és una bona definició. El fet de voler ser-ho... Però està superada? Bé, el problema és qui viu i treballa i qui no pot treballar. Qui no pot treballar... O treballa i no es guanya prou la vida, no? Exacte. Mm. Alguna cosa... El país està fallant, aquella gent que està intentant treballar o que treballa i no arriba a final de mes. Clar, perquè si treballa i no es guanya prou la vida o no treballa, li importarà bastant poc estar aquí o estar en una altra banda, no? Viure aquí en una altra banda, és aquesta una mica totalment la idea. Totalment. També crec que el diàleg intercultural, el diàleg interreligiós, intersocial, fins i tot de veïnatge, és l'única solució que tenim per poder construir una societat que visqui en harmonia. Nosaltres, a més, Catalunya és un de manual de ciència política internacional. Vivim pràcticament en una falla cultural, política. Nosaltres som una barreja tan gran que fa que hi hagin... Necessitem institucions fortes, necessitem les famílies, necessitem les empreses, necessitem un sector públic fort que ens aglutini a tots, que ens serveixi justament per evitar que quan vingui algun d'aquests terratrèmols tinguem les cases ben construïdes i no ens caiguin. Som, en aquest sentit, som de manual, és a dir, els Balcans van acabar amb una guerra justament perquè no tenien ben arrelades les seves institucions, el seu diàleg entre comunitats. Nosaltres hem viscut uns anys en què hi ha hagut coses que s'han fet molt malament, hi ha hagut corrupció, s'han donat per enteses coses que bàndols diferents creien que eren diferents, però venim d'una època en què, potser acompanyats de la bonança econòmica, s'ha construït alguna cosa en comú. Això és preciós, això no ho hauríem de perdre. Antoni Cruanyes, en el llibre, explica obertament doncs, que s'hi ha parlat una vegada va anar amb el José Zaragoza del PSC, o que s'hi ha anat a veure en Carles Puigdemont a l'exili, i que una vegada Jordi Pujol el va cridar a ell amb un grup, va demanar a un col·laborador seu, o li va muntar un sopar, per entendre, no sé si ho dic bé, però per entendre un fenomen, si és que es pot dir així, que emergia cada vegada més clarament i fins i tot estava demandant una resposta legislativa, que era el de l'homosexualitat. I et vas trobar amb un sopar amb Jordi Pujol parlant d'aquests temes. Parlant de sexe amb Jordi Pujol, exactament, sí, sí. Què tal l'experiència? És una anècdota, però crec que és molt significativa. Jordi Pujol, clar, és un personatge molt curiós, amb una capacitat intel·lectual molt gran i amb voluntat, a més d'aplicar-ho com a president. Per tant, jo la meva experiència amb ell, en diversos capítols i diferents moments de la vida, professionals i d'altres més personals, m'he trobat sempre amb una persona amb ganes d'escoltar i amb capacitat, una gran capacitat d'entendre les coses. Una altra cosa és creure o no que en aquell moment, per exemple, ell estava en contra del matrimoni homosexual i va voler que una gent, que érem tots més o menys entre la trentena, quarantena... Li expliquéssim. Per què s'han de casar els homosexuals, exacte, no? I va ser molt interessant perquè, clar, ell també es va obrir i ens va explicar què és el que pensava sobre el sexe i vaig quedar parat perquè em pensava... Realment, la seva visió del sexe vaig pensar que era molt moderna. Ah, sí? Quina tenia? No, el sexe com a comunicació, és a dir, el sexe com una manera de que la gent tingui una intimitat, diguem-ne, no? Però en cap cas va fer cap... no sé com dir-ho, jo crec que en aquest sentit em va sorprendre la seva capacitat als gairebé 80 anys, aleshores ja, d'entendre-ho, a la vegada estan en contra que es legislés en aquell moment el matrimoni homosexual. Hi ha una frase en el llibre que diu: soc homosexual i en tinc consciència des de l'adolescència. Bueno, aquesta és una frase que no és fàcil d'escriure,
que no és fàcil d'escriure en un llibre, que no és fàcil d'escriure en un llibre per una persona pública o que treballa en un mitjà públic com Antoni Cruanyes. Quan la vaig llegir el primer moment va dir, va, ja està. Tot l'anterior del llibre que hem estat parlant és el pròleg per poder escriure aquesta frase, no? Una mica com... Aquesta és la frase que justifica el llibre. És a dir, quan tu parles d'identitats en conflicte, també... O sigui, com si la frase que més ganes tenies d'escriure en el fons, el motor del llibre era poder fer aquesta afirmació. M'equivoco? En realitat, jo fa molt temps que he explicat que sóc homosexual sí. I ho he intentat viure davant les càmeres, a través de les xarxes socials i quan ha calgut, amb naturalitat, per servir d'exemple. Quan jo era adolescent no hi havia ningú que digués que era homosexual a la televisió, a la ràdio, enlloc. Com a molt, el qui senties que era homosexual era algú sòrdid, que es dedicava al món de l'espectacle, que feia riure la gent, que normalment acabava amb històries de soledat, de pobresa. Per tant, quan els meus pares, a la meva família, a la gent els havia d'explicar jo que era homosexual, quan m'ho havia d'explicar a mi mateix, acceptar-ho m'era molt difícil. Crec que la feina de la gent que surt, en el meu cas, amb corbata davant de les famílies de Catalunya a l'hora de sopar, i entenen que una persona com jo és homosexual i pot adoptar un nen i pot tenir una família, en aquest sentit, diguem-ne que tot el que pugui ajudar a normalitzar aquesta situació és important. Però jo crec que volia fer un pas més, i és dir que, malgrat tot això, jo també he viscut episodis de discriminació per homosexualitat. I que jo tinc consciència que la gran majoria dels meus amics, de la gent de la meva edat que és homosexual, ha viscut en un moment o altre episodis, en alguns casos de maltractament fins i tot, i en el meu cas, a mi m'ha passat, a mi m'han tirat una pedra perquè em feia un petó amb el meu nòvio en un moment determinat. A mi la policia de viatge a Buenos Aires m'ha detingut al carrer i m'ha demanat la documentació perquè anava abraçat de la meva parella. Total, al final, per demanar-me uns diners, perquè ja, el que volien era... La mordida, no? Exacte. Però això a mi m'ha passat, i també vull que se sàpiga, no perquè jo tingui un greuge personal, sinó perquè justament hem recorregut tant camí que de vegades potser pot arribar fins i tot a semblar que això no ha passat. O que ja està superat i que exacte, no hi ha problema, no? Amb la confiança que ens dona el fet que tu hagis escrit, deixa'm que et repregunti encara alguna cosa sobre això, no? Dius que en tens consciència des de l'adolescència, si ets del 74, però això devia ser el 80 o el 81. Assenyalo l'any per entendre que no fa pas tant, en fi, ja fa 30-35 anys, no? En aquell moment, per exemple, per entendre com ha canviat la societat, vas pensar, home, si sóc homosexual no em podré casar mai. Sí, totalment. La meva primera assumpció com a homosexual va ser no podré tenir família. Jo quan em vaig descobrir a mi mateix i em vaig reconèixer a mi mateix com a homosexual, aquesta va ser la meva primera por, la de dir hauré d'estar tot sol, hauré de viure sol. En aquell moment no hi havia referents de parelles, no hi ha que fos legal el matrimoni, senzillament no coneixia ningú, no sabia de ningú que fossin dos homes que visquessin junts, que s'estimessin d'alguna manera, que compartissin pis. Ho van entendre bé a casa? O va haver-hi de tot? Al principi va costar, al principi va costar, però després no. Tu ets cristià? Jo sóc cristià de formació, sóc cristià cultural i estic molt orgullós de la meva arrel cristiana. Si busquem més metafísicament potser tinc més dubtes. Ja entenc. Et sents expulsat de l'Església Catòlica per la teva condició d'homosexual? No em sento expulsat de l'Església Catòlica. Dins de l'Església Catòlica he conegut molta gent que m'ha donat la mà i que m'ha fet sentir com un més. Una altra cosa és que la jerarquia catòlica moltes vegades no hagi estat a l'alçada dels cristians, de base. A lo millor t'hauria fet il·lusió casar-te per l'Església. Això em referia, quan dic allò de l'expulsió, no? Sí, de fet, vam fer un casament civil, però també hi va participar un amic de la família que és monjo. És a dir, segurament m'hauria fet il·lusió casar-me per l'Església, sí. Ara on som? Encara estan jutjant el major Trapero, tornem a viure o a reviure l'1 d'octubre, encara hi ha presos i encara hi ha exiliats, però ara s'ha creat aquest govern a Espanya amb l'abstenció d'Esquerra Republicana.
Cap on creus que va tot això? Jo ho veig complicat, veig una situació molt complicada, però a la vegada és la situació que ens ha tocat viure, per tant, hi hem de fer front. Jo crec que és molt important i de fet aquest és el motor principal de fer aquest llibre en aquest moment, és molt important la reconciliació. I jo crec que ara mateix, per sobre de tot, sense renunciar a res, és important que siguem capaços d'engegar la màquina de la fraternitat. És a dir, ser capaços no de retreure'ns coses, sinó de construir. Però abans has dit que no creies que es pogués dir que Catalunya estava dividida. Aleshores, hi ha d'haver reconciliació? Jo crec que Catalunya no està dividida perquè sí. És a dir, jo crec que hi ha ferides que s'han de curar. Jo crec que hi ha hagut gent que ha viscut a flor de pell una situació que creuen com a una ofensa per part de l'altre costat a Catalunya o de les autoritats espanyoles. I crec que això s'ha de reconduir. No em toca a mi, per això, reconduir-ho. En tot cas, a mi em tocarà explicar-ho. És evident que hi ha gent que ho ha passat malament. No cal dir que tots els votants de l'1 d'octubre ho van passar molt malament. És veritat també que hi ha gent que et diu que jo em pensava que me n'hauria d'anar de Catalunya, gent que no volia participar del referèndum, que evidentment no està a favor de la independència, que pensava que se n'hauria d'anar de Catalunya, i això va generar també les seves angoixes. Però em pregunto en quin mal hi ha en votar i que un país digui volem ser consultats sobre això, no? O sigui, quina ofensa pot causar això en algú altre? No, jo crec que votar no és en cap cas una ofensa contra ningú. El que hi ha és gent que s'ha sentit ofesa, però moltes vegades els sentiments d'ofensa no responen a una realitat, responen a uns arguments, fins i tot a una realitat construïda contra la que estic escrivint jo aquest llibre, justament. No? És a dir, hi ha un element que és directament de ficció. És a dir, hi ha una gent a Catalunya que se sent agredida per no se sap què exactament, i és contra aquest relat, contra el que escric aquest llibre. Una cosa és ser això, fraternals i empàtics amb la gent que es pot sentir malament. L'altra és validar uns arguments que no serveixen. És a dir, ningú es pot sentir ofès perquè hi ha un llaç groc al carrer. Sentir-se ofès per això, el problema no és el llaç groc, és un altre. Tu dius que hi ha com dos mites, no? Un és el de la Constitució i l'altre és el de l'1 d'octubre. És a dir, que aquestes dues parts de la societat estarien representades per aquests símbols, no? Bueno, com es fa convergir aquests dos símbols? No és fàcil, eh? No és fàcil perquè en el moment... És on tries començar el relat, d'alguna manera, no? On creus que rau l'explicació de per què ens movem, què fem, qui som i quines conseqüències ha tingut el que ha passat en els últims anys. No ho veig fàcil, no és fàcil. Crec que la comprensió de l'argument de l'altre és importantíssima. Tu apuntes una sortida i no té cap importància el que pensi jo, però crec que va per aquí, que és el reconeixement de la plurinacionalitat d'Espanya. O sigui, si no ens podem posar d'acord ni amb això, aleshores el conflicte no s'acabarà mai. Sí. No seria això. Sí, això és claríssim. I fins i tot jo crec que en aquest sentit hem viscut una regressió, perquè si la Constitució espanyola parla de nacionalitats i en canvi el Tribunal Constitucional, 40 anys després, és incapaç d'admetre que un estatut d'autonomia en el seu preàmbul pugui arribar a dir que Catalunya és una nació, perquè ho ha dit el Parlament, ni senzillament a la part que no és ni la important de l'Estatut, no? És tan greu com dius tu, Toni, però fins i tot més, perquè quan es va posar la Constitució l'any 78, encara hi havia tots els militars franquistes campant per les casernes. El règim franquista, la dictadura, feia 4 dies materialment que governava. I van saber posar que Espanya era una nació indivisible, etcètera, però formada per nacionalitats i regions. Més de 40 anys després això no s'ha pogut desenvolupar. En fi, si no arreglem això, no? Sí, no, en això estic totalment d'acord. Per acabar, dius que el castellà també és la nostra llengua. Bé, justament, la meva història familiar i personal, el castellà no hi apareix per enlloc. Cruanyes i Plana. Cruanyes i Plana, exacte. No tinc antecedents familiars recordats. No parlàvem amb ningú en castellà. Jo vaig començar a parlar en castellà a l'escola perquè hi havia nens i nenes que parlaven en castellà o perquè vèiem l'1-2-3 a la televisió de casa. Però aquest era el meu contacte amb el castellà. Malgrat tot, entenc que hi ha molta gent que considera el castellà com la seva llengua, que són
gent que viu a Catalunya des de fa moltes generacions també, i que per tant, per què no ha de ser així? El castellà és present aquí des de fa 6 segles, amb la gran majoria de casos per imposició, però és aquí. Per tant, jo crec que també hem de considerar com a propis la cultura que s'ha fet en castellà, la literatura que es fa en castellà i es fa aquí, i una altra cosa si necessita més o menys protecció. Aquest és un altre debat. El cas del català és el que necessita protecció i ajuda institucional i també més consciència social per part de tothom per no perdre el seu ús. Però crec que hem de tenir més estima per la llengua castellana a Catalunya en alguns sectors en què la llengua castellana l'hem identificat també amb qüestions polítiques, no? I és que és per qüestions polítiques que s'ha imposat aquí. Però malgrat tot, qui parla castellà no té cap culpa de la manera de com s'ha imposat el castellà a casa nostra. Si en volen més, Toni Cruanyes, un dels nostres, un llibre sobre, ja ho han vist ara sí, d'identitats, però també de periodisme, del paper de TV3 en aquesta societat. I ara la pregunta. De què parleu quan acabeu el Telenotícia? Tot això per arribar aquí, oi? Aquesta sí, aquesta era la pregunta que tothom estava esperant, sí. Doncs moltes vegades, senzillament, com que ja he donat el temps, parlem del temps, doncs ens riem d'alguna cosa que hem fet malament. Quan acabes, tens algun WhatsApp o algun missatge, alguna bronca, o un demà haurem de parlar al despatx d'això? O... No, no et pensis, no. No, no. Aquestes coses no. No, no, no. Hem arribat a un punt, sincerament, que em sento molt fort en l'edició del Telenotícies i ens sentim molt ben acompanyats i per tant, en aquest sentit, no tenim discussions sobre això. El que sí que hi ha és molt les xarxes socials, molt en renou, i és molt curiós perquè moltes vegades, evidentment, sempre hi ha gent que té raó, que fa comentaris que són pertinents, que ens hem equivocat o no hem sigut prou precisos en alguna cosa, però també hi ha gent que no ens escolta. Hi ha gent que critica coses que no hem dit. Però vaja, la gent és de tuit molt ràpid i poc reflexiu. Ara m'aprofitaré que el tinc aquí. Jo crec que dieu moltes, massa vegades, casa nostra, i és molt més fàcil dir Catalunya, o el nostre país, o el nostre país, casa nostra, no? Bueno, per no parlar-te dels explica'ns. Explica'ns-ho, no? Sí. Aquestes coses. Me les apunto, aquestes me les apunto. Farem millor, sí. Toni Cruanyes, moltes gràcies per haver vingut a l'Ara. Gràcies. Gràcies també a vostès per haver-nos vist. Els comentaris sobre aquesta entrevista seran benvinguts al peu de la finestra on ens han estat seguint. Fins una pròxima ocasió.